Soc la Salma Hussein Mendoza, tinc 25 anys i he tingut un diagnòstic en ansietat i depressió. El primer diagnòstic el vaig tindre quan tenia 5 o 6 anys, arrel de la separació dels meus pares. La meva mare és de Colòmbia, el meu pare és de Pakistan i en aquell moment vivíem unes 9 persones a casa. La veritat és que no recordo moltíssimes coses de la meva infància, perquè el que recordo principalment són aquests moments de caos a casa, les baralles, haver d'anar a buscar menjar a alguna església, algun desnonament, recordo coses d'aquest estil. Al llarg de la meva infància sempre em vaig sentir una mica diferent, suposo que per aquests problemes que hi havia a casa. I després la història es torna a engegar, diguéssim, amb l'ansietat i tal, quan tenia 16 anys. I en aquell moment sí que tenia parella. La nostra relació era molt tòxica. Van haver-hi situacions una mica violentes a nivell psicològic i a nivell físic també. I això va provocar això, que tingués problemes d'autoestima, d'inseguretat, que tingués una imatge bastant distorsionada a mi mateixa. Em deixava portar per la ràbia, la por, per tot aquest tipus d'emocions negatives. Creia simplement que ferint-me aconseguiria alliberar-me una miqueta d'aquesta angoixa que carregava. No sabia com treballar-ho, no sabia com gestionar-ho i en aquell moment em vaig sentir bastant enfonsada. Sentia que estava com morta. En aquell moment no ho veia, però realment era quan més m'havia de protegir, en comptes de castigar-me, que és el que feia. Em va ajudar sobretot un tutor que tenia en aquell moment a l'ESO, que físicament em veia bastant malament i també emocionalment també em veia malament, i ella es va posar en contacte amb la meva mare i la meva mare paral·lelment amb un molt bon amic que tenia en aquell moment per ajudar a que el meu dia a dia doncs, pogués funcionar amb normalitat, escoltar-me. Em va aliviar bastant saber que no estava sola en aquesta lluita. Crec que l'ansietat és un gran mal perquè no ens han ensenyat gaire al llarg de les nostres vides a nivell educatiu, a nivell de societat, el que és tindre un trastorn mental, no ens han explicat quins tipus de trastorns hi ha, no ens han explicat com poder gestionar-ho, com poder treballar-ho. També hi ha molt d'estigma que fan que les persones que ho patim doncs, no vulguem expressar-nos, no? Per por a ser jutjats i la culpa. Les meves millors armes contra l'ansietat actualment són parlar-ho, després intentant fer com les activitats que més m'alliberen, em fan sentir més còmode. I escoltant el meu cos, perquè moltes vegades et diuen que intentis fer coses quan estàs malament, però a vegades simplement el que necessites és no fer res. Llavors intentant escoltar el meu cos, intentant entendre què és el que necessito en cada moment.